abraçadament ens farem, serem junts, perquè l'únic camí nostre, font i mar, terra i arbre, l'únic camí cert, el camí de l'amor, el difícil camí d'amor, on som junts tu i jo, que ballaré el teu cos, treballaré el teu cos, treballaré el teu cos. Treballaré el teu cos, com treballa el llaurador del meu poble, amb amor i força. Quina manera més bonica de començar este acte, veritat? Els amics de Versal ens han recordat un tema de Raimon, que de segur el nostre homenatjat d'avui, Vicent Madremany Vallès, va escoltar quan era jove i també se sentiria identificat. Com de segur escoltaria l'Ovidi, i compartiria amb ell la seva gran passió per l'art, com ho fan Versal, que no van conèixer ni el Vicent ni l'Ovidi, però que tenen molt en comú amb ells. Senyor alcalde, senyor conseller, senyor secretari autonòmic, senyor sotsecretari, senyores i senyors regidors, família i amics de Vicent Madremany i, en general, totes les persones que avui ens acompanyen a la Casa de la Cultura de l'Alcúdia, siguen benvingudes. Sempre és un acte joiós nomenar a un alcudià fill predilecte del nostre poble. I hem de dir que no és un acte infreqüent, perquè l'Alcúdia és un poble agraït amb els seus veïns destacats i la veritat és que no li falten. Algun poble de la comunitat ha d'estar molt mancat de talent, perquè així neixim a molts per quilòmetre quadrat. Per posar una pega, i molt gran, Vicent se n'ha anat massa prompte. Este acte haurà sigut de 10 si ens haguera pogut acompanyar. Ningú no s'ho esperava, però el que importa és la reacció. És a dir, que tot el poble vol que siga el nostre fill predilecte i que, evidentment, el plenari va aprovar per unanimitat el nomenament de Vicent Madremany Vallès com a fill predilecte de l'Alcúdia a títol pòstum. Això va ser el plenari celebrat el dia 29 de gener de 2019. Per això, ara demanem a tres portaveus dels tres grups polítics del nostre consistori en representació que pugen a aquest escenari i ens expliquen el perquè de la seva decisió. Pujaran Paco Sanz, per Compromís per l'Alcúdia, Juan Manuel Hernández, pel Partit Popular, i Paco Martínez Gallego, per Partit Socialista del País Valencià. I parlaran també per aquest ordre. Donem la benvinguda a Paco Sanz, Juan Manuel Hernández i Paco Martínez. Autoritats, dins de 6 dies, el 29 de març, farà un any de la mort de Vicent Madremany. Personalment, no vaig tindre l'oportunitat de conèixer-lo en profunditat, encara que, llegint i estudiant la seva biografia, descobreix els mèrits suficients perquè sigui anomenat fill predilecte de l'Alcúdia. Vicent Madremany va viure els anys difícils de la dictadura i es va comprometre per un país culte, modern, tolerant i orgullós del seu origen alcudià i valencià. Va treballar en una de les seues passions, l'agricultura, i va ser gerent de la cooperativa agrícola de l'Alcúdia, sent un actor clau en la modernització de la gestió i exportació agrícola. De la mà d'Anecop es va instal·lar a Perpinyà el 1979, encara que amb molta freqüència visitava la nostra terra, farà ara 40 anys, formant part d'un gran projecte que cobriria a Europa la distribució dels productes que conreaven als nostres camps. La importació i exportació de fruita era la seva professió, però, com tots sabeu,
Vicent Madramany tenia una altra passió, l'art. Va començar amb el col·leccionisme, arribant a tindre una gran col·lecció de pintura. A la dècada dels 80 adquireix un vell magatzem de fruites i verdures, destartalat, amb una superfície de 1.400 metres quadrats i situat prop de la mítica estació de trens de la ciutat, a 100 metres del centre del món, com va anomenar el Centre d'Art Contemporani que va obrir el 2004, encara que ell haguera volgut que la seva obertura coincidira amb el començament del segle. Per aquest museu s'han presentat obres d'artistes valencians i catalans, principalment. Artistes alcudians com Manolo Bois, de Benimodo, con Rafael Armengol, Artur Eras o Adrià Pina han exposat allí. Fa alguns anys calculava Vicent que entre 7.000 i 8.000 persones visitaven el museu. D'ells, més de 2.500 estudiants de totes les edats perquè complia un destacat paper didàctic. Segons diuen, els que li conegueren era un home discret, amable i una autèntica font de coneixement. Julien Marion, en el seu obituari, diu que 14 anys després d'obrir el museu, l'obra en 2004, va morir en 2018, Vicent Madramany encara tenia projectes i ens parlava com en els seus primers temps, amb enveja, amor i ambició, abans de deixar-nos en silenci, discretament, maliciós, deixant un enorme buit per a tots aquells que li haguérem acompanyat en la seva rica història. Vicent ha canviat de bàndol, però la seva feina està viva. En nom de tots els que li estimem, ens comprometem a continuar dia, Julien Marion, en el seu obituari, es comprometent a continuar la missió de Vicent. Per tots aquests motius, Compromís per l'Alcúdia no ha dubtat en donar suport a la proposta de nomenament de Vicent Madramany com fill predilecte i volem agrair des d'ací i en nom del poble de l'Alcúdia el seu treball. Moltes gràcies. Senyor alcalde, senyor conseller, autoritats, regidors de Vicent Madramany Vallès com a fill predilecte de l'Alcúdia, no dubtarem cap moment en acceptar-la. Perquè Vicent Madramany Vallès va ser una persona que va liderar el món cooperatiu valencià allà en Perpinyà, on va ser destinat per ANECOP per a internacionalitzar el món agrícola valencià per tota Europa, la qual cosa doncs, va aconseguir amb èxit. Però és el seu vessant cultural el que destaca al final sobre qualsevol altre. Vessant cultural que li va portar a emprendre un projecte personal, la creació d'un museu d'art contemporani, que al llarg del temps ha esdevingut en un dels més importants de França i el que va batejar amb el curiós nom de A 100 metres du centre du món, fent referència a la seva ubicació, a 100 metres de l'estació de Perpinyà, que, segons dia Dalí, era el centre del món. Tant és així que l'Ajuntament de Perpinyà li ha otorgat a títol pòstum també la medalla de la ciutat. Vull destacar que, a part de totes les figures internacionals que han exposat les seues obres en el seu museu, Vicent sempre va tindre en ment, i així ho va dur a terme, donar a conèixer tots aquells artistes vinculats al seu país, a la seva terra, al seu poble. Per això va obrir les portes del seu museu a Manolo Bois, Adrià Pina, Artur Eras, Rafael Armengol i tants referents de les arts plàstiques valencianes. I com l'Alcúdia és un poble agraït, agraït amb tots aquells que han fet bandera de ser poble, de ser del seu poble, de ser de l'Alcúdia, res me queda que l'agraïment a Vicent Madramany Vallès. Agraïment que traslade amb una forta abraçada al seu fill Héctor i a tota la seva família. Perquè Vicent Madramany Vallès, Vicent, ha posat a l'Alcúdia a 100 metres del centre del món. Moltes gràcies. Secretari autonòmic, sotsecretari autonòmic, companys i companyes de la corporació, autoritats, familiars de Vicent Madramany, amigues, amics, bona vesprada a tots i a totes. Bé, sóc el portaveu del Partit Socialista del País Valencià en l'Ajuntament de l'Alcúdia, sóc alcudià, sóc home vinculat a la cultura i sóc un cooperativista que li ha dedicat un parell d'estudis, un parell de llibres a la qüestió.
A més, coneixia personalment a Vicent Madremany i a casa dels meus pares, ell i la seva família sempre han estat persones estimades. O sigui que em resulta realment difícil sintetitzar tot el que m'agradaria o potser deuria dir sobre Vicent Madremany, militant senyer del meu partit, alcudià de Socarrel, home de cultura i cooperativista, en el poc temps que duraran aquestes paraules. Vull dir en primer lloc que aquest és un acte d'homenatge merescut, i no només per la concessió del títol de fill predilecte de l'alcudià títol pòstum, de Vicent, sinó també per com es va produir. Una llarguíssima llista d'amics de la cultura i de l'art, de la política i del cooperativisme, encapçalada per Paco Signes, signaren una petició. Calia honorar a Vicent. Ho havia fet ja la ciutat de Perpinyà i semblava més que oportú que ho fera també el seu poble. Potser ens quedàrem curts els peticionaris i caldria que l'homenatge li el fera el país, el seu país, el nostre país. Però el que no hi ha dubte és que l'Alcúdia li devia a Vicent el reconeixement que ara mateix està oferint-li. En segon lloc, afirmaré que així estimem la seva herència, perquè ens ha deixat el millor, ens ha deixat el seu exemple. Ser progressista, valencianista i cosmopolita és una manera de ser socialista molt, però que molt alcudiana. Una manera que ell, amb altres, inventà en la dècada dels 70, en la foscor de la dictadura i en la llum de les primeres passeres democràtiques, quan tot era possible. El net del tio Pròcul Madremany se'n passava la vida, se la bevia a glopades. Tot ho agafava com un repte i no veia barratges enlloc. L'estudiant militant de la clandestinitat esdevingué fundador del PSPB i el primer regidor de Cultura de la Democràcia en el seu poble. Però tot ho deixà per un dels seus amors, l'art. Va ser anar-se'n a Perpinyà l'any 79 a comprar i vendre taronges i bresquilles i adonar-se'n que el món de l'art el necessitava. Se necessitaven mútuament. La mà dreta del tio Pepe Vallès, l'home dels tractes internacionals en ANECOP, va anar vinclant-se cada volta més al nou horitzó. Sempre he pensat que la culpa, si es pot dir així, raïa en el nucli alcudià del PSPB, eixe que tenia seu al carrer Rector Mora número 8. Així Vicent coincidia sovint amb altres membres del grup, com ara Manuel Bois, home de personalitat aglutinant, Paco Castelló o Adrià Pina. Era distint fer política i desitjar la transformació de les arts plàstiques en la dècada de 1970, en fa l'efecte que no. L'activista cultural que era Vicent bevia en les fonts del mestre Bauset, l'engrescador, i en la capacitat onírica de la gran formació de pintors locals. A continuació, evidentment, amb tot aquest món artístic que bullia al voltant del que Romà de la Calle i altres crítics han anomenat l'Escola de l'Alcúdia, i de totes aquestes escoles que feien de la plàstica una sentència contra l'academicisme i a favor de deixar-nos envair per tots els corrents d'aire del món. Estaven farts de ser diferents. Vicent era també un producte d'eixa escola i va decidir fer-ne de pont. De pont entre la generació dels 60 i 70, Bois, Armengol, Eras, i la dels 80, Adrià, Vicent Marco, Verdú, Enric Solves. De pont entre aquestes generacions i totes les que vindrien darrere. Sí, a Perpinyà estant, el somni quallà en 2004. L'antic magatzem, com devia recordar-li als del carrer Santa Bàrbara que havia conegut en la seva infantesa, esdevingué gran galeria a Saint Maître du Centre du Monde, és a dir, a quatre passos d'una mítica estació que havia servit per educar sentimentalment a una joventut que fugia de la moral imposada per un estat i de destí fugisser a uns treballadors que fugien de la precarietat laboral governada per eixe mateix règim. Vicent i els seus li havien pegat a la volta com un calcetí al seu poble i l'havien posat en una nova òrbita, dita democràcia. Ara calia aprofitar tot el que havia atresorat en matèria de coneixements artístics i convertir Perpinyà en un focus per a la cultura catalana, francesa, europea, esclar, valenciana. Bois, Armengol, Pina, Eras anaven a passar per ella, però a més calia vincular eixa emergència artística amb el món trontollant de l'art europeu.
I ahir segueix i seguirà a Sant Maître du Centre du Monde el seu llegat, fent de pont. Ho he dit, Vicent era un exemple. A Vicent li agradava la cançó francesa, a mi també. De manera que vaig a tancar amb tres versos de Jacques Brel. La mort m'attend comme une princesse, à l'enterrement de ma jeunesse, pour mieux pleurer le temps qui passe. La mort m'espera com una princesa, a l'enterrament de la meua joventut, per plorar millor el temps que passa. I passarà el temps, i Vicent seguirà en el record. Ara ja, com a fill predilecte del seu poble. Ha estat un honor retre-li homenatge i li demana a la seva família que es senta concernida i acompanyada. Moltes gràcies. Thank you.